Moltes gràcies per la invitació, és un plaer per a mi estar ací. Tinc moltes coses que contar-vos i no tinc molt de temps, o sigui que aniré a tota velocitat. Dos aclariments abans de començar. Vaig a parlar d'animalisme i de feminisme en singular, quan són dos moviments diversos. En aquesta diversitat està també la nostra força, ho faig per a facilitar l'entesa. I vaig a diferenciar entre animal i persona, que és una diferenciació absolutament artificial. Nosaltres som animals, però ho faig de nou per l'entesa. Ara m'agradaria posar-vos un vídeo molt curtet. A veure... Si puc. No, igual. No sé si, si ho heu escoltat bé. Això que hem vist... Això que hem vist és una, ho va gravar una companya, una protesta davant d'una plaça de bous a les Illes Balears. Ella ho va titular una lliçó de cultura perquè això va coincidir en... el govern de Rodríguez Zapatero va concedir una reivindicació històrica del Mont Taurí, que era que les competències passaren del Ministeri de l'Interior al Ministeri de Cultura, i per això ella ho va titular així. Bé, això que hem vist és una història que hem viscut totes les persones que s'han manifestat davant d'una plaça de bous. A totes les dones ens han dit puta, ens han enviat a fregar, ens han enviat a cosir, la meva favorita expressió és abortistes, abortistes, ahí estan les abortistes, o el que li digueren a una companya, tu el que necessites és que el teu home et doni una bona hòstia. Per als homes queda el maricó, i esta és una classificació, jo sé que és molt dicotòmica, home-dona, però si a la gent del vídeo hem d'explicar-li que n'hi ha persones que no es consideren ni homes ni dones, les persones a gènere, es esclataria el cervell. I per a totes les persones que es manifestem, queda el catalanista, que t'ho diuen davant de la plaça de bous de València o davant de la plaça de bous de Valladolid. Sou catalanistes. Tota aquesta percepció que es té de nosaltres és molt significativa, perquè persones que van a una plaça a veure com es mutila fins a la mort a un animal tancat, es consideren garants de la vida, de la normalitat i de la llibertat. És significatiu perquè la nostra ideologia també està definida per qui és el nostre oponent. I d'acord amb aquesta percepció, des del Mont Taurí pensem que nosaltres, les persones animalistes, defensem la diversitat afectiu-sexual i defensem valors principals del feminisme, com és la incorporació de les dones a l'espai públic, el dret al propi cos i la sexualitat lliure. I jo estic totalment d'acord amb aquesta valoració. La lluita feminista, la lluita de les persones lesbianes, gais, transexuals, bisexuals i intersexuals i la lluita animalista són lluites germanes, malgrat episodis d'incomprensió mútua. Tenim moltes coses en comú. Les tres lluites impliquen una presa de consciència, un qüestionament davant d'allò que ens diuen que és la normalitat.
són tres moviments d'alliberament que visibilitzen a qui ha estat invisible. I les tres lluites denuncien diferents processos de cosificació, de dominació i de violència. I tenim enfront de nosaltres a una ideologia de dominació que té en el silenci el seu estat ideal. Perquè les estratègies que utilitza el sistema heteropatriarcal es reprodueixen en el sistema especista. El silenci, com dic, és la base ideal. Això equival al principi feminista de allò que no s'anomena no existeix. Per tant, sempre que puguen, ens ignoraran. Apel·laran a la tradició, això s'ha fet sempre. Apel·laran a la biologia, és natural. I apel·laran a l'amor. Faig això perquè li estime, faig això perquè l'estime. Alguns exemples d'amor. Entrar a casa d'una dona, assetjar-la i que ella tinga que lluitar contra un home i cridar a la policia és amor. Detingut per amor. Juan ha matado a la persona que más quería. Tractament de premsa de la violència masclista. Això és un cartell d'una fira ganadera, ramadera. La imatge és de tendresa, és d'amor. A la vedella la subhastaran i la mataran. Ho fan per amor. Imatge de l'amor. Bé, l'amor també s'utilitza... Espera, que no sé si... Ah, vale, d'acord. L'amor també s'utilitza en les anomenades teràpies de conversió, que consisteixen en agafar una persona, generalment una persona menor d'edat, e intentar curar-la per ser gay, lesbiana, transexual o bisexual. Aquestes teràpies, vergonyosament, són legals en l'estat espanyol. I quan parles amb la gent responsable, ho justifiquen així, amb la idea de l'amor. Ho faig perquè jo vull el millor per a aquesta persona. Són teràpies amb efectes devastadors, perquè a aquesta persona, òbviament, no li passa res dolent. Tradició, biologia i amor. Són lògiques de dominació. I darrere d'aquestes tres paraules hi ha gàbies. La tradició, la biologia i l'amor es reforçaran amb el menyspreu. Un mecanisme per a privar de legitimitat. La paraula feminisme, no sé si ho sabeu, però en principi no hi ha un acord per arribar en quin moment exacte se va utilitzar aquesta paraula, feminisme. Però per a Paul B. Preciado, que és un filòsof feminista, va ser en un text mèdic per a qualificar als homes que tenien característiques femenines després de patir una malaltia. Alexandre Dumas fill utilitza aquesta paraula, feminisme, contra els homes que recolzaven la causa de les ciutadanes. Va ser a finals del segle XIX, quan les feministes s'aprofitaren, les dones sufragistes s'aprofitaren d'aquesta, feren servir, millor dit, aquesta paraula i passar a significar igualtat i justícia social. Estic sentint música? Sí. Ah, val. El terme queer, no sé si el coneixeu, allò estrany, raro, en anglès se feia servir per a marica. També les persones de sexualitats minoritzades, dic minoritzades perquè no sabem en una veritable societat d'igualtat quantes persones es definirien com a lesbianes, gais, transexuals o bisexuals, o no es definirien i no passaria res. No? Pues, aquestes persones agafaren la paraula queer i la transformaren en una paraula de lluita. I nosaltres també, les persones animalistes, reivindicar l'animalitat, reivindicar allò animal, hem transformat la paraula. Passa a ser una paraula que significa igualtat i justícia social. Continue. Bé, paraules que s'utilitzaven per a despreciar, transformades en paraules de resistència, reivindicació i lluita. A l'animalisme hi ha una majoria clara de dones, i això l'oponent ho ha vist des del començament. S'ha acusat de tot, utilitzant aquesta característica, no? La majoria de dones. Des de dir que practiquem la zoofília, hi ha un article molt interessant en Mundo Toro, que està en el article prescrit que podeu llegir. I també dir-nos que ens dediquem a la defensa animal perquè no som mares. És a dir, tenim una maternitat frustrada que
hem de vehicular d'una altra manera. Al feminisme fem servir la metàfora de les ulleres violeta. Les ulleres violeta significa qüestionar allò que s'han dit que és normal, natural i necessari. Per exemple, això. Joguines per a xiqueta, joguines per a xiquet. Que se'ns presenta de forma natural. Això no té res de natural, és una construcció, i no és una construcció innocent. El rosa per a les xiquetes les prepara per a la cura, per a la llar, per a la maternitat forçada. Per als xiquets queden les joguines d'acció. Poden fer moltíssimes coses. De fet, si aneu pels passadissos, els colors de les joguines de xiquets són multicolors, n'hi ha de tot, roig, blau, però si aneu a les de xiquetes, només n'hi ha rosa. T'has de posar unes ulleres de sol, perquè no pots suportar tant de rosa constantment. Bé, això és sexisme. A l'animalisme també utilitzem unes ulleres per a qüestionar, seguint a Melanie Joy, que ha escrit un llibre molt interessant, les tres N's: normal, natural i necessari. Per exemple, quan el sistema especista humà es presenta a la tortura fins a la mort d'un animal tancat com tradició, cultura i art, com si aquestes coses foren en si mateixes legitimadores de la violència, que no ho són, nosaltres veiem el que passa en realitat, la tortura d'un ésser que no vol estar ahí, que intentarà fugir quan tinga ocasió. Veiem a l'animal. Per què? Perquè hem detectat l'especisme. L'especisme és la discriminació en funció de l'espècie. Allò que marca qui té drets i qui no té drets no és ni la raça ni el sexe, ni l'orientació sexual, ni la identitat de gènere, ni la classe social, és l'espècie. Un altre exemple d'especisme seria, si totes i tots estem d'acord en que obligar algú, alguna, a portar un tub d'acer al cap per a mesurar, per exemple, la relació entre la menstruació i l'estrès és un fet que no és legítim, per a l'especisme sí que ho seria, perquè els animals són eines... Perdoneu, m'he passat. Per a l'especisme els animals són eines per a un fi. Després de l'experiment es mata a la mica. Animals, eines per a un fi. Dones, tenim un destí més enllà de la nostra voluntat. Estem parlant d'un procés d'apropiació de cossos aliens. Estem parlant d'esclavatge. Això és l'anunci d'una venda d'una dona. Es ven recentment parida, amb abundant llet. És un anunci de 1846. Era prou habitual llegir en premsa coses com esta. Persones esclavitzades, persones tractades com animals. Frederick Douglass, un home esclavitzat fugit, va escriure la seva autobiografia on va explicar què significa naturalitzar l'esclavatge, naturalitzar l'esclavitud. Vaig a llegir-vos un fragment. El senyor Covey era un home pobre i començava llavors a guanyar-se la vida. Només tenia diners per a comprar un esclau i, sorprendentment, la va comprar a ella, com deia, per a criar. La dona es deia Caroline. El senyor Covey li va comprar al senyor Thomas Lowe, que vivia a unes 6 milles de St. Michael's. Era una dona gran i sana, d'uns 20 anys, que ja havia donat a llum un xiquet. Això era just el que ell cercava. Després de comprar-la, va arrendar un home casat del senyor Samuel Harrison perquè vinguera a viure amb ell un any. Solia tancar-los junts els dos cada nit. El resultat va ser que al final de l'any la miserable dona va donar a llum bessons. El senyor Covey semblava molt satisfet amb aquell home i amb aquella desgraciada dona. La comparació esclavatge humà, esclavatge animal, és inevitable. Caroline era tractada com un animal femella. La seva vida valia tant com poguera gestar. Avui llegim el relat de Frederick Douglass amb tristesa i horror, però en la seva època la mirada de la societat cap a Caroline era la mateixa mirada que avui dediquem a altres esclaves, per exemple, les vaques. Vaques que no donen llet de forma automàtica, donen llet perquè han parit una vedella, que són inseminades, que van una i altra vegada, que van a l'escorxador
quan la seva vida és més rendible morta, un animal mort que viu. Una vaca que és hormonada, que és medicada per a suportar el confinament, que podria viure perfectament 25 anys, però que l'envien a l'escorxador als 4 o 6 anys. Natural, normal, necessari. La mirada de la vaca, la mirada cap a Caroline, és la mateixa mirada i es resumeix en només són animals. Vaques? Aquest és el crit desesperat d'una dona, desesperat i furiós. Reivindica, és Sojourner Truth. Va lluitar feminista, va lluitar contra l'esclavatge. Reivindica la seva categoria humana. Pot ser, jo no sóc una dona? Perdoneu? Ah, vale. Això que estem veient dues imatges diferents. La primera és un habitatge molt luxós. Està en Dakar, en Senegal. Correspon a un tractant d'esclaus. La part de dalt és la casa on vivia ell i la seva família. La part de baix era on s'emmagatzenaven el magatzem d'esclaus i d'esclaves. Els homes se n'han separat de les dones i els xiquets i les xiquetes anaven al fons perquè ploraven i era molt molest per a la família blanca estar escoltant els seus crits. Al fons està la senda sense retorn, on les persones eren embarcades per a Europa o Amèrica, però les que no havien engreixat el suficient o les persones que no se consideraven que eren aptes per a la venda eren llançades al mar perquè no era rentable. Pollets mascles no són rentables i quan algú no és rentable, pues t'has de desfer. Val, he de tornar? Ai, molt bé. Estem parlant de l'etiqueta d'animalitat. És a dir, què passa realment? Que en una lògica perversa tractem els animals com a animals. I això significa que quan la lògica de dominació identifica a un grup humà com a inferior, és tractat de la mateixa manera, com animals. I les dones i els animals hem compartit la mateixa categoria. Hem estat tractats i tractades baix una mateixa etiqueta, l'etiqueta d'animalitat, com dic. L'heteropatriarcat i l'especisme es complementen i es confonen. Així és clau dos conceptes, cosificació i lògica de dominació. Cosificació són conceptes claus relacionats amb l'animalitat. Cosificació és la negació de la individualitat, convertir algú o alguna en una cosa. Tot procés de cosificació comença pel llenguatge. El llenguatge és una molt potent eina d'ideologia. Que és una eina d'ideologia potent ho demostra, per exemple, en la negativa constant de la RAE, de la Real Acadèmia Espanyola, a incorporar un llenguatge no sexista que visibilitzi a més del 50% de la població. Com deia Mercedes abans, hi ha molt importants connexions simbòliques entre el llenguatge masclista i l'especista. En castellà, que és el meu idioma matern, zorra, puerca, guarra, en català, porca, també, una paraula que me va descobrir Jesús, que és meuca, que és una rapinyaire nocturna que s'utilitza contra les treballadores sexuals. Més connexions. El diccionari taurí, com deia Jesús. Machorra. Machorra és una vaca que no ha parit en un any. Maricón és un bou que té relacions sexuals amb altres bous, cosa que passa en la naturalesa, en la natura. I desecho és un bou que no serveix per a la Lídia. La gent que estima tant els bous anomena desecho a qui no val. Amb el llenguatge llevem valor, difonem mentides, com la frivolitat de les dones o la brutícia dels porcs. Els porcs no són bruts. Són bruts perquè estan en unes condicions en les que no tenen més opció, perquè no tenen on triar, no tenen on fugir. És a dir, es genera menyspreu per a justificar la dominació. Tom Regan, un filòsof americà, parla d'afirmacions desconnectades. És a dir, com la indústria d'explotació
amb el llenguatge, presenta una realitat idíl·lica, per exemple, on en una granja les vaques, els porcs, viuen feliços, feliços, probablement hi haurà música clàssica que escoltaran, amb il·lusió, aquestes coses que ens conten, no? La vaca que rie. Un anunci d'afirmació desconnectada, un exemple, perdó, és un titular real de premsa. El Centro Taurino donarà cursos contra el maltractament animal. Molt bé. Amb el llenguatge invisibilitzem el terrorisme masclista. Les dones, per si no s'heu adonat, saltem de cotxes en marxa, saltem d'edificis, estem parades, veu una bala, ostres, i es mata. Escriure assassinat en un titular o en un article de premsa sembla que és massa radical. Al fer això, al invisibilitzar, reduïm els casos de morts en casos puntuals, invisibilitzem el problema. Shiro Ishii, que era un genocida japonès, que quan terminava la guerra, a canvi dels seus resultats en experimentació animal, on feia de tot, inocular el còlera a bebès, provocar avortaments forçats, etc. Shiro Ishii, quan termina la guerra, com deia, va ser protegit a canvi de que donara els resultats dels seus experiments als aliats. I ell anomenava Maruta a les persones amb les que experimentava. Maruta significa troncos. Un oficial espanyol durant l'ocupació en Cuba va ser degradat perquè es va referir als fills i les filles de les persones esclavitzats com a xiquets. Alguns exemples. Val, cosificació. Aquest és un anunci real. Vos sembla que se us està passant bé? Quina imatge transmetix això? Un anunci més antic. Això correspon al local que tenen a mitges el senyor Fran Rivera Ordóñez i el senyor Carlos Herrera en Sevilla. El plan perfecto és emborratxar una dona, clar, el subjecte és l'home. Cosificació. Cosificació. La foto és d'Algemesí. Cosificació. Cosificació. Mueren dos mujeres por disparos en Liria. Mataren a una mare i mataren a una dona i a sa mare que la intentava protegir. Mueren dos mujeres por disparos. Dos mujeres y tres hombres muertos por violencia machista en un solo día. Conten els assassins. Conten els assassins. Si imagineu en una altra circumstància, no sé, terrorisme d'ETA. Ostres, han mort tres persones. Terrible. Què passaria? Jo estic segura que intervindria a Fiscalia, però segura. Així no passa. Softcatalà és una eina de traducció que per a les persones que no dominem el català escrit és una eina molt útil. Dona, cambrera, dona, minyona, serventa, home, cap, habitant, home, individu, persona, nosaltres som cactus. Subjecte, tipus, ànima, ésser. Estem en el segle XXI? Tan difícil és adequar el discurs? Què? Lògica de dominació. La lògica de la dominació és una argumentació que justifica la subordinació. Es tracta d'un sistema de valors basat en característiques que el grup dominador té i que el grup dominat no té. En paraules de Peter Singer, un grup té poder sobre un altre, utilitza aquest poder per aprofitar-se d'ell i elabora una ideologia justificativa. I en la lògica de dominació és clau la dicotomia, cultura-natura, raó-emoció, masculí-femení, home-animal. Alguns exemples de lògica de dominació. Circ? Circ. Un circ humà, com deia Mercedes, un poble de Xile. La majoria dels homes, dones, xiquets i xiquetes esposes moriren de malalties,
de fam. Aquesta foto em va commoure, és molt recent. L'estan preparant per a la seva primera exhibició. Vale. No us passa que quan digueu que defenseu els animals, que sou animalistes o que esteu pensant en donar el pas al veganisme o el que siga, no? Vos diuen és que es deixeu portar per l'emoció, es deixeu portar pels sentiments. Això no és casual. Inconscientment, aquesta persona t'està dient que l'emoció és una característica devaluada. Per què és una característica devaluada? Perquè és femenina front a la raó. La dicotomia, raó-emoció. Per Alicia Puleo, filòsofa ecofeminista, les corregudes de bous representen molt bé la dicotomia raó-emoció, cultura-natura. La mort del bou és concebuda com la mort d'algú que es considera que és inferior, una raó patriarcal que ha expulsat del concepte veritablement humà tot allò que es considera que queda fora, que és animal, que no forma part de la masculinitat. De fet, les corregudes de bous, el llenguatge que fan servir és quasi com un ball, és un llenguatge quasi de seducció, no? El torero estima el bou, la raó guanya la força, la ment, la intel·ligència guanya el cos. Com en tota explotació animal, es parla d'amor, de natura, de biologia. El bou ha nascut per això. Quan realment es tracta de la dominació, de la força de la dominació sobre un ésser que es considera que és inferior i que és castigat per ser inferior. Per a Paul B. Preciado, va canviar el seu nom, abans es deia Beatriz Preciado. El feminisme no és un humanisme perquè l'humanisme s'ha construït en base a un home blanc i heterosexual. I l'animalisme, per a aquest autor, és un feminisme no antropocèntric. Em sembla una definició fantàstica. Què passa dins del sistema de cosificació i de lògica de dominació? Que es presenta la violència com a excepcional. No fruit d'un sistema violent, sinó com una excepció, com la conseqüència d'una botxeria. No sé si se'n recordeu de la investigació que va fer la ONG Igualtat Animal en la granja Escobar. Són casos aïllats, no és el sistema qui ha de canviar. Perdó, m'he passat. A veure, vale. Frederick Douglass, en el seu llibre, també explica un cas extrem de tortura cap a dos xiquetes. Els casos extrems de tortura per als sistemes violents són desagradables perquè són difícils de gestionar. Però aïllar-lo en un únic subjecte es transforma precisament així, com l'excepció al sistema. El sistema no ha de canviar. I passa una cosa molt curiosa, que és que s'acusa a les persones que lluiten contra una ideologia violenta de ser en si mateixes violentes. Ens acusen d'ecoterroristes, de feminazis. El terme feminazis va sorgir en els anys 90 del segle passat d'un locutor americà integrista que considerava que les dones que defensem l'accés a un avortament segur, és a dir, que una dona no tinga que morir per exercir el seu dret a l'avortament, són nazis, feminazi. I ara us vaig a posar uns exemples de terroristes. Terrorista demanava el dret a votar. Rosa Parks, terrorista. Freedom Riders, era gent de diferent color de pell que anava als estats on la segregació era il·legal en aquell moment perquè el Tribunal Suprem dels Estats Units havia dit que era il·legal però continuaven fent el que els donava la gana, continuaven mantenint espais segregats i anaven a trencar aquests espais. Bé, doncs segons la policia i segons el president dels Estats Units, el senyor Kennedy, els terroristes i les terroristes estan així baix. Terroristes, també. Este en què demanava que per a tindre un càrrec públic en Estats Units no fora un problema ser gay, ser lesbiana, ser transexual, no? L'accés al treball. Vale. Feministes, este és fixe, Terroristes, fixe. I així vos presenti un perillós terrorista internacional. Per això des del feminisme, Jesús, per això des del feminisme reivindiquem
que el terrorisme masclista ha de ser tractat com una qüestió d'estat, perquè és un sistema violent que mata dones per ser dones. Segons els meus càlculs manuals, són amor 62 dones enguany, a més de homes que deien que les estimaven. I jo estic, cada vegada que de redactar, he de variar la cifra, perquè va pujant, va pujant. I què passa en la violència rutinària, que es disfraça de raó? I les dones i els animals coneixem molt bé què significa la raó patriarcal. Els animals han experimentat la raó patriarcal en la seva pròpia carn, en gàbies, en laboratoris, i les dones també. No sé si heu sentit parlar de la teràpia hormonal substitutiva. La teràpia hormonal substitutiva és un tractament que consisteix en hormonar a les dones que arriben a una determinada edat perquè no deixen de menstruar. Històricament, la menopausa és cert que s'ha viscut de formes diverses, però una d'elles era viure-la com una època de plenitud en la que les dones podien tindre relacions sexuals sense risc d'embaràs. Als anys 60 del segle XX es va publicar un llibre que s'anomenava Femenines per a sempre i relacionava la menopausa en un abisme, trencament d'ossos, parades cardíaques, en fi, de tot, assecament de vagina. D'aquesta manera comença a relacionar-se feminitat amb menstruació. Es crea una malaltia que abans no existia i amb campanyes de màrqueting molt potents es va oferir una solució. T'has de prendre una pastilla de per vida. Va ser necessari un macroestudi independent d'una ONG de dones que el 2003 va posar sobre la taula que aquest tractament no és que evitara l'osteoporosi ni el càncer, és que ho provocava. La teràpia hormonal substitutiva es relaciona amb el càncer de mama i amb el càncer d'ovari. Amb aquestes evidències, una cosa molt interessant, va ser un macroestudi, un estudi de llarga durada, començant el 2003. El 2005 es va tindre que parar perquè el que va fer aquesta organització és dividir a les dones en grups. I el tercer grup, el de les dones que estaven prenent la medicació, desenvolupaven càncer, es morien. Per qüestions ètics es va aturar. Bé, amb aquestes evidències, com dic, l'Agència Espanyola del Medicament va emetre dos notes desaconsejant la teràpia hormonal substitutiva donada indiscriminadament a dones sanes, que no els passava res. Però la Societat Espanyola de Ginecologia i Obstetrícia, de la que podíem parlar molta estona, no fa molt de cas, no? Els homes també arriben a l'andropàusia. També arriben. És bo arribar, no? És una qüestió de salut. Heu escoltat anuncis de ràdio o de televisió que els diguen que serà un procés catastròfic? Seran menys homes per arribar als 60 en lloc de tindre 20? No. Pues a les dones sembla que sí. Aquest és un llibre molt interessant perquè explica com la ciència s'ha utilitzat contra les dones i dona dates molt, molt, molt concretes. Per exemple, a principis del segle XX, les llevadores, les comadrones, foren expulsades dels parts als Estats Units. Això va coincidir en un altre procés, que és que començaren a construir-se els grans laboratoris on s'utilitzaven animals. I les dues coses tenen molta relació, perquè a l'expulsar a les dones dels parts i ser substituïdes pels metges, què va passar? Que les dones pobres es quedaren sense un important suport. Les llevadores parlaven l'idioma de les dones, esperaven al seu costat el temps necessari. Penseu que en aquell moment als Estats Units hi havia una migració molt important i moltes dones no parlaven anglès. Al ser substituïdes, el que va passar és que els metges tingueren material per a practicar, perquè qui anava a escoltar una dona pobra en el cas de que la poguera entendre? Ningú. I això coincideix amb els grans centres d'experimentació animal. Històricament, la relació entre lògica de dominació i la jerarquia dicotòmica natura-cultura està molt clara. Al vincular a les dones amb la natura, es pot entendre moltes de les característiques que el heteropatriarcat es assigna com a dones. Característiques que justifiquen la nostra dominació històrica.
perquè a l'associar amb les dones amb la natura es destaca la nostra funció essencial com a reproductores, se'n relega a l'àmbit familiar i domèstic, quedem excloses de l'esfera pública. Allò públic és l'espai masculí. Per a nosaltres queda l'espai privat, l'espai dels sentiments i de l'emoció. Sentiments i emoció són característiques femenines que no tenen prou de valor en el sistema patriarcal. Com vaig? 10 minuts. Joder. Vale, al estar més a prop de la natura, estem més a prop dels animals. Tota aquesta situació ha fet molt visible per a moltes dones altres tipus d'opressió, no només l'animalista. Per exemple, en el Congrés Mundial Antiesclavista de Londres de l'any 1840, la delegació nord-americana va ser obligada a seguir les jornades darrere d'una cortina. Delegació nord-americana formada per dones. Això va ser un desencadenant perquè tornaren a casa amb ganes de donar molta canya i de lluitar per els seus drets, perquè no n'hi ha un motor més poderós al món que una dona feminista furiosa. I també ha fet visible l'explotació animal. No sé com vaig a fer-ho en 10 minuts, anirà tota canya. En el 1975, Peter Singer escriu Alliberament animal. És el punt de partida teòric del moviment de drets dels animals. Singer explica que va triar la paraula alliberament buscant l'empatia, alliberament del moviment de les dones. 2 segles abans, Mary Wollstonecraft va escriure el llibre Vindicació dels drets de la dona, que és obra fundacional del feminisme. Mary Wollstonecraft va morir del part de la seva segona filla perquè el metge que la va atendre no va considerar necessari netejar-se les mans abans. Ella va dir, en declarar en contra de qualsevol poder cimentat en prejudicis encara que siguin antics. I això és també el nostre lema. És cert que en aquell moment hi hagués una reflexió ètica sobre el tracte als animals i és cert que n'hi hagueren homes, Voltaire, Bentham, John Stuart Mill, però ostres, és que estigué protagonitzat per dones, una immensa majoria de dones. Virginia Woolf, Margaret Fuller, Lucy Stone, Mary Wollstonecraft, totes condenaren la crueltat humana cap als animals i totes treballaren per evitar-la. Totes eren feministes. Ui, esto perquè està així. Ah, clar. Val, elles. En aquell moment el feminisme lluitava per el dret al sufragi. I des dels drets animals es lluitava contra la vivisecció. Les dones sufragistes relacionaven les dues lluites. Moltes eren vegetarianes, no totes, però moltes. I tots els passos endavant assolits, tots, la creació de refugis, la creació d'associacions, les primeres reglamentacions febles, però foren les primeres, totes foren protagonitzades per dones. Peter Singens, anys 70, anys 70. En aquell moment es teoritza per primera vegada el patriarcat, és a dir, una estructura de dominació i opressió masculina cap a les dones en tots els àmbits, en l'àmbit públic i el privat, que condiciona tota la nostra vida, des del naixement fins a la mort. En aquell moment, el llibre de Singer coincideix amb el moviment d'alliberament de les dones. I algunes dones comencen a relacionar antropocentrisme, és a dir, l'ésser humà com a centre de tot, amb l'androcentrisme, l'ésser humà mascle amb centre de tot, que són dos cares de la mateixa moneda, dos cares contra les que s'ha de lluitar, perquè allò que tenim en comú és que som l'altre front al paradigma d'home, blanc, heterosexual. Les altres opcions sexuals, les persones lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, l'altre sexe, les dones, l'altra espècie, els animals, les altres espècies. I es comencen a analitzar les lluites de forma conjunta. Allò de no serem lliures, sí, tots i tots no som lliures. Val. Ho resumeix. Diferents feminismes, diferents visions. No vos puc explicar, ho sent, és impossible. Val. A mi, els dos primers foren passos importants, però el defecte, per dir-ho d'alguna manera, era l'essencialisme. No? Ens assignaven característiques a les dones doncs, maternals, més vinculació amb la natura, que no tenim per se, això és una construcció. Jo per ser dona no tinc més sensibilitat que Jesús per ser home. Si estic més a prop dels animals que un altre home, per exemple, és
perquè tinc més empatia com a persona oprimida des d'un sistema heteropatriarcal, o puc no tindre-la, depèn. Bé, arribem al feminisme animalista. On estem ara? Lluitem amb els animals, trenquem les dicotomies, ho volem tot. Volem raó, volem empatia, cultura i natura, tot. Volem trencar amb les injustícies. Vale, estic acabant. Volem visibilitzar els arrests de subordinació. Volem utilitzar el veganisme, que és l'eina política que tenim per aconseguir l'alliberament animal. El veganisme és fer el que va fer Rosa Parks, dir no, en el meu no, en el meu nom no, jo no vull participar d'això. Perquè el masclisme està visible en qualsevol aspecte de l'explotació animal. Els experiments sobre privació maternal, la colombicultura que ha explicat Jesús, les gallines ponedores. Els experiments sobre privació maternal consisteixen en estudiar què passa amb un bebè primat, quan està en constant aïllament, i se'ls fan autèntiques barbaritats. Autèntiques barbaritats. Si voleu, ho comentem després. La colombicultura, ja l'ha explicat Jesús, és l'escenificació d'una violació en grup per plaer. I això es disfraça de galanteria. I les gallines ponedores, manipulació de la seva natura, de la seva capacitat de reproducció, per a posar ous. Colombicultura, gallines. Aquesta va ser la imatge que a mi em va fer canviar. Com diu en el llibre, en la introducció al llibre de Melanie Joy, els instruments d'explotació no estan dissenyats per a ser cruels per se, estan dissenyats per a ser rentables. Què dius amb aquesta imatge? Diagrama del Brooks. El diagrama d'un vaixell esclavista. Era un vaixell petit. Es va dissenyar la part de baix per a que poguera amontonar a 500 persones. Aquest pla és un símbol antiesclavista. Es va aconseguir i es van fer còpies. Són reals, és d'una exposició a València. És per a xiquets i xiquetes. Què tenim en comú? Contra què lluitem? Contra l'etiqueta d'animalitat. Aquest és un llibre de text actual. A veure, que m'agradaria llegir-vos a tota velocitat. Bueno, no puc. Vale, poniendo un ejemplo concreto al final. Está mal utilizar animales para hacer experimentos crueles, pero emplear personas es incomparablemente peor. Ellos no son nosotros. Ellos no son nosotros explica perfectamente la etiqueta de animalidad. Explica, por ejemplo, la historia de Sarah Barmand. Una dona esclavizada. Sobre ellas volien demostrar les teories racials que consideraven que l'ésser humà, mascle, estava en el centre de tot. Era la cumbre de la creació, per dir-ho d'alguna manera. Va ser obligada a desfilar nua sobre una plataforma de 2 metres d'altura. Per un preu addicional, la gent que anava a veure-la podia tocar-se el seu consentiment. Les protestes antiesclavistes van fent que fora traslladada a França, on va ser exhibida per un domador de feres. Va ser forçada a prostituir-se, va morir en 25 anys. El president de Sud-àfrica en aquell moment, en l'any 2004, perdó, Nelson Mandela, demanà al president de França, François Mitterrand, que el seu cos, que estava sent esposat en aquell moment com si fos pues, un animal, tornarà a Sud-àfrica. No va ser fins a l'any 2002 que la civilitzada Europa va considerar que esposar el cos d'una dona que havia sigut tractada d'aquesta manera a lo millor no estava molt bé. És un símbol nacional a Sud-àfrica. Val, també vos volia parlar d'una campanya que va fer Navidul l'any passat en la que oferia un pernil a les dones que donaren a llum un dia determinat. Quant? 5 minuts, madre mia. Vale. Vale, relacionava la maternitat, aquesta campanya, com el dia més important en la vida d'una dona. Ruth Toledano, la periodista, va escriure un article molt interessant sobre això. No? I jo vos pregunto, quan una dona dona llum, allò que desitja és un pernil? Perquè potser el que desitja és controlar el part, potser el que desitja és no ser acomiadada per ser mare, potser, tal vegada, el que desitja és poder conciliar l'impossible de la vida familiar i la vida laboral, no sé. Però i les altres mares? Les mares que són explotades des del minut 1?
les mares que pateixen estereotípies, que és el comportament obsessiu compulsiu, que significa que tens una malaltia mental, les mares que no veuen la llum del sol només per anar a l'escorxador, elles no estan perquè no són, perquè no compten, perquè són animals. Aquesta etiqueta té altres conseqüències. El maltractament animal és un indicador de violència en general i de violència masclista en particular. Hi ha una evidència, i és que les dones que pateixen violència masclista no deixen el hogar si no tenen un lloc segur on deixar els seus animals. No sé com esteu a Catalunya, però al País Valencià estem fatal. O sigui, no, els animals de les dones maltractades no entren a les cases d'acollida. Això significa que elles queden fora. Què és el que passa, també? Que el... No, perdoneu, la pressió. Vale. Les sentències, hi ha hagut tres sentències per primera vegada en l'estat espanyol per maltractament animal, que han enviat els maltractadors a presó. En dos d'elles, els homes ja tenien sentències condenatòries per violència masclista. I l'assassí del cavall Sorkin, que parlava Jesús, va fer servir en la seva defensa el «ai, jo no volia», vas tornar boig, i és que jo l'estimava, és a dir, l'amor, no? La idea de l'amor. Vale, ja estic. Pues ja toca, no? Ja toca trencar en la idea de l'animalitat, perquè com deia Mercedes, portem des d'Aristòtel amb aquest rotllo i ens ha portat on ens ha portat. Hem de trencar amb el determinisme biològic i tenim moltes raons des del feminisme i des de la diversitat afectiu-sexual per a pensar en els animals, perquè l'animalitat és un concepte que està entrellaçat de forma molt directa amb el gènere, la raça o la sexualitat. Des del feminisme, les mares. Ai, no vos he parlat d'això. N'hi ha un centre als Estats Units on sí, n'hi ha molts, no? Però n'hi ha diversos. Però este és el Brook Center, on les dones es poden recuperar amb els seus animals. Dos autores, Carl J. Adams i Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir és referent en el feminisme, escriu El segon sexe, és un llibre de referència. Molt bé, doncs ella era partidària de les corregudes de bous. I acusava les persones que es preocupaven per els animals de ser burgeses. Ella va dir que això significava que no enteníem la fascinació per la violència irracional com a manifestació pura de la vitalitat d'un poble. Per favor, siga. Com és possible que denuncies un prejudici i no pugues veure l'altre, que és tan clar, i utilitzes els arguments dels opressors. Carol J. Adams, per la seva banda, va treballar en una llar de cases de dones maltractades i ella s'ha posicionat sempre a favor dels animals. Ella va explicar, pues això, no? Qüestionar que menjar car siga natural, la subordinació de les dones també es considera que és natural, i és autora, és autora d'un llibre en què parla de com els animals desapareixen en el procés des de la seva mort fins que arriben al plat, és a dir, és l'estructura del referent absent, ella ho qualifica així. És cert que n'hi ha problemes de traducció a altres idiomes, en valencià vedella o en castellà cordero lechal, però aquesta idea, crec que sí que és molt vàlida i es explica i ens ajuda a explicar esta afirmació que s'ha dit 3 trilions de vegades persones que tenen la triada de la mort, àcid úric, colesterol i sucre. Jo quasi no menjo carn. No veuen a l'animal, és una afirmació sincera. Bé, jo esta diapositiva, este power ja ho tenia preparat, però jo volia parlar del Santuari Gaia com un lloc on es trenquen els prejudicis. Tots. Per a finalitzar, termine ja. Si el sometiment als animals és un prototip d'altres sometiments a grups humans diferents, si la força del moviment feminista i de diversitat sexual és qüestionar el discurs crític que es presenta la realitat com normal i què fa les feministes i les persones LGTBI fent preguntes incòmodes sobretot, hem de desconfiar dels paradigmes partidaris de la negació dels drets individuals per una totalitat millor, la família, la societat, la indústria. Volem un món on la diferència no signifiqui dominació i tenim molt a dir sobre l'explotació animal.
és la nostra lluita. No podem lluitar contra una injustícia ignorant una altra. I no es tracta d'una competició, no n'hi ha una lluita més prioritària, tot és important. Lluitem per tots i per totes, no podem fer d'una altra manera. Al defensar els animals també redefinim nosaltres com a éssers humans, qui som, què volem. Volem un món just, sense submissió, sense tortura i sense violència. En paraules de Ella Wheeler Wilcox, som la veu de qui no té veu. És el títol d'un poema que va escriure en 1910. Tanque, absolutament esgotada, amb unes paraules de Paul B. Preciado. No? El canvi necessari és tan profund que sembla impossible, tan profund que és inimaginable, però l'impossible és el que ve, i allò inimaginable és el que ha de ser. Què va ser més impossible o més inimaginable, l'esclavatge o la seva abolició? El temps de l'animalisme és el temps de l'impossible i de l'inimaginable, el nostre temps, l'únic que tenim. I lluitarem per un món on la diferència no signifique dominació. I ho farem amb alegria. Moltes gràcies.